L'Associació de Venedors del Mercat Central de Tarragona t'ofereix El meu mercat. Avui al meu mercat descobrim un altre cop l'ànima del Mercat Central de Tarragona. Avui anirem a veure què fem per dinar a Pesca Salada Paqui. Soc la Paqui, benvinguts a la meva parada. Pues no sé, mira, tenien uns amics que també treballaven aquí i tal, i nos van liar una miqueta, no?, de posar-nos un puesto i tal, i vindre a treballar aquí. I vaig agafar el bacallà perquè potser per a una persona sola no te porta tant de treball com potser el peix o una altra cosa que tens que anar a comprar al port o d'això, i això te lo porten aquí, entens? I llavors és una mica més fàcil. Bueno, pots trobar bacallà, pots trobar carpaccios de bacallà i de salmó, bunyols, melva, atún en oli, en escabetx, seitó també en oli i vinagre, anxoves, olives, banderilles, arengades de la costa y de casco, y bueno, luego algún pot de conserva, como puede ser tumaca, algún champiñón, rovellons. Hombre, lo que més se ven ara és el bacallà esquissat, diguem, per fer l'escarola en romesco, per fer l'esquissada, ara de cara al bon temps, i això és el que més... Sempre tens que estar liada desfent bacallà. Hombre, doncs m'agrada molt, m'agrada vendre, m'agrada parlar amb la gent i m'agrada molt. Potser quan estic a casa un dia que tens aquello de festa o tal, escolta, t'avorreixes també, o fas uns dies de vacances, quan portes ja una setmana, escolta, ja trobes a faltar això. No sé per què, però sí, lo trobes a faltar. Que han de venir? O perquè el bacallà és de primera, és boníssim, escolta, jo crec que són molt agradable i bueno, què més vol? I les olives boníssimes, clar, tot el que tiene està bo. L'Associació de Venedors del Mercat Central de Tarragona t'ha ofert El meu mercat.